del temps a la música. L'Orquestra Simfònica de les Illes ofereix un concert extraordinari a Palma amb el Messies de Handel com a estrella del repertori i col·laboren la Coral Universitat Illes Balears i 6 cors més de Mallorca. La cita té lloc ara mateix a l'Auditorium. Jordi Julià, bon vespre. Quants cantaires hi participen? Doncs uns 260, i en això si li sumem els músics, que són uns 30 de l'Orquestra Simfònica de les Balears, serien gairebé 300 les persones que estan damunt de l'escenari avui en aquest auditorium, que per cert està ple de gom a gom. S'ha de dir que participen aquestes corals que dèiem abans, de Ciutadella, també hi podem veure de Campos, d'Artà, de Manacor, d'Inca, i també la coral de la Universitat de les Illes Balears. I en aquestes corals li acompanyen 4 grans solistes internacionals. Podem dir que el Messies de Handel, la celebració d'aquest Messies de Handel, és el gran concert que inaugura musicalment el Nadal, no només a Europa, sinó a tot el món. S'ha de dir que també hi haurà més concerts representatius del Messies de Handel a d'altres punts de les Balears aquests dies. Per exemple, el demà divendres a l'Auditori de Manacor a partir de les 6 de l'hora baixa i també a la Catedral de Ciutadella. El diumenge també a les 6 de l'hora baixa. Estan molt il·lusionats, la gent inclús hi ha coses que mai havien actuat en l'Orquestra Simfònica i això resulta pues, bueno, que l'orquestra se fan seva. Me gusta, no tengo explicació, me gusta, me llena. Diuen que el Nadal comença just quan comença l'obra representació del Messies de Handel.